Els escapulats es troben ara mateix a la tercera posició i la darrera jornada de la primera volta la disputaran diumenge vinent al camp del Saragossa. En cas de no puntuar, podrien caure en un cinquè lloc, que a manca de confirmació oficial per part de la Federació Espanyola els hi donaria el bitllet per la competició de Copa, ja que en aquest hipotètic cas estarien entre els millors cinquens. L'ensopegada contra l'Osca va ser del tot inesperada i cal passar pàgina el més aviat possible per continuar en dinàmica positiva i poder-se mantenir a la zona alta de la classificació. Amb normalitat i amb les mateixes ganes d'il·lusió que sempre, jo crec que inclús amb més, perquè crec que quan les coses poden anar malament o es poden torçar és quan realment s'ha de veure l'equip, els jugadors que estan allà, el cos tècnic i més que mai, llavors. Precisament, el tècnic Genís Sampietro va complir contra l'Osca el primer dels 9 partits pels quals va ser expulsat ara fa 2 jornades en l'enfrontament al camp del Gavà.